Un total de 600 jugadors de 9 nacionalitats diferents han participat a la tercera edició de l'Sparta Kids, que s'ha celebrat a Igualada durant la Setmana Santa. La competició ha comptat amb 44 equips que han jugat un total de 134 partits i s'ha consolidat com un dels tornejos d'hoquei en línia més importants a nivell internacional. Una proposta que ha engrescat esportistes i a pares i a mares i que ha projectat i identificat Igualada com una ciutat esportiva a nivell mundial. La competició s'ha tancat amb la gran final entre els equips de Gran Bretanya i Itàlia. Com ja és tradició, un dels moments més esperats del partit ha estat just quan s'ha marcat el primer gol. La competició s'ha aturat i el públic ha iniciat el llançament de peluixos i pilotes, que sota el lema "Una joguina, un somriure" s'han recollit i s'entregaran a l'ONG Joguines Sense Fronteres.